Hola, em dic Jordi Lluc, soc ferrer, forjador, artesà. Des del 90, finals dels 90 que em dedico a picar ferros i bé, en aquest temps he fet una mica de tot, des de flors a resses, baranes, lletres, cartells, etc etc etc. La majoria de ferros passen pel foc i un cop calentats els pico, els treballo i els hi dono forma. Bé, el ferro, un cop s'escalfa a prop de 1.000 graus, adquireix unes condicions, una ductilitat que et permet treballar-lo, et permet, per exemple, doncs, cargolar-lo i fer, cargolar-lo, que d'una altra manera seria impossible, o et permet, per exemple, doncs, estirar-lo, afuar-lo, cargolar-lo, donar-li voltes, reblonar-lo, etc etc. El descobriment d'aquestes capacitats de treball del ferro va ser una revolució per la humanitat, perquè va permetre una fabricació de ferramentes com martells, o com aixades, o com rodes de carro, etc., que va suposar una revolució. I bé, m'ho passo molt bé, malgrat ser una feina dura i bruta, m'ho passo molt bé perquè és en aquests moments en què un treu aquesta capacitat, aquesta vena artística que tots portem a dintre i que a vegades no sabem trobar la manera de canalitzar, no? A Horta de Sant Joan, el meu taller està obert a tothom que vulgui venir a visitar el taller i a conèixer-me. I bé, en això estic, en la lluita per mantenir vius aquests oficis que tenen tants i tants i tants milers d'anys. I aquí m'he quedat jo, en l'edat del ferro, encara. No he anat més enllà.